El Pas de la Casa, situat a Andorra, petit país dels Pirineus, s'hi pot viure ple d'experiències a 2.000 metres d'alçada durant tot l'any, ja sigui pesca, esports de muntanya, senderisme, cicloturisme, BTT, esquí. Som una destinació de turisme familiar i esportiu. Som un país segur on es pot venir amb tota confiança i amb tota tranquil·litat. En Camp, centre geogràfic d'Andorra, podreu visitar museus i esglésies que us aproparan al patrimoni cultural dels Pirineus. Des del centre del poble d'en Camp, pugem pel Funicamp, arribarem a la Collada d'en Redort, a 2.500 metres, on podrem gaudir de BTTs, de muntanya, de vies ferrades i descobrir l'Orri del Cubil.